El regidor d'Iniciativa per Catalunya Verds, Cesc Niubó, aquí al poble, ha renunciat al seu càrrec després de 2 anys de lideratge del partit. La seva renúncia es deu a raons personals. Durant el seu lideratge, el partit ha apostat per polítiques socials, ecològiques i de participació ciutadana. A més, al final del seu trajecte com a regidor, Cesc Niubó va aprofitar per fer una valoració de la seva trajectòria política. A més, doncs, aposta per recuperar la confiança dels ciutadans i vaticina que no deixarà del tot la política. És una valoració, es pot fer en doble sentit, és a dir, a nivell personal és una valoració molt bona, és a dir, una valoració com a experiència està molt interessant i no m'he cansat de repetir-ho en els plens, que per mi ha estat una experiència molt positiva i a més un privilegi. I per altra banda, l'altre sentit és com ha anat l'acció de govern i com ha anat el treball de l'oposició. Penso que cal que l'oposició busqui espais nous de col·laboració i que l'equip de govern el que faci sigui precisament afavorir que tot l'aspecte informatiu i comunicatiu doncs, millori molt respecte a l'oposició, perquè precisament pensem que és el gran dèficit, sobretot reflectit en el que estan estat els plens, uns plens que hem dit moltes vegades que estan buits de contingut i que precisament això no afavoreix el debat polític i la gent té la percepció que no es visualitza el treball polític dels diferents grups. No? Buscant punts de trobada, creant si és necessari una sola candidatura i treballant amb llistes obertes. Ho vaig dir a l'últim ple perquè penso que la participació ciutadana, l'encoratjament de la gent perquè participi en política és fonamental i si els partits polítics no comencen a canviar estructures, doncs penso que no, des de l'esquerra no anem bé, ni a Cardedeu ni enlloc. Des de l'oposició jo diria que el que ens toca al regidor és fer un control de la gestió del govern. És molt important perquè és evident que el govern, si no, exerciria un autisme inexplicable, però és evident que per això cal també dedicació. És a dir, un regidor de l'oposició no pot dir que no s'ha de dedicar. I aquesta dedicació el que comporta doncs, és estar dia a dia sobre els temes. Jo per això et dic, la responsabilitat és molta, el poder transmetre a la gent de Cardedeu doncs, el treball que s'està fent també és molt important perquè a vegades es treballa molt i no se sap explicar. Penso que hi ha d'haver aquestes dues coses, treball i visualització d'aquest treball i afavorir precisament aquest debat polític que és que moltes vegades no hi és. I per això doncs, molts estan amonant la idea de la teoria o la teoria de la desaparició de les ideologies, quan no és veritat, continua existint ideologies, el que passa que s'ha de visualitzar aquest debat polític i a la gent se li ha de fer partícip d'aquest debat.